Hola, bon dia. Et presento un nou vídeo de Portal de Història per a quart d'ESO. Com veus, es tracta d'un vídeo del tema l'època de l'imperialisme i la segona revolució industrial, i en concret és el capítol 1, que es titula La segona revolució industrial. Doncs bé, si us sembla, comencem. Espero que el gaudeixis o que com a mínim sobrevisquis. Endavant! Bé, la primera pregunta seria, què va ser això de la segona revolució industrial? Doncs bé, en aquesta pantalla el que esteu veient és una definició per saber què va ser, quan va ser i on es va produir. Com veieu, va ser una època històrica, una època de grans transformacions tecnològiques, socials, en les formes d'organitzar el treball, les empreses. Va suposar, sobretot, una gran expansió del capitalisme i del creixement econòmic i va implicar la mundialització dels mercats i de la producció industrial a gran escala. Seria, per tant, l'inici del món actual, per dir-ho d'alguna manera. Essencialment, l'etapa que estem parlant és de 1870 a 1914, encara que això varia força segons la part del món de la que parlem. És a dir, en alguns llocs va començar abans, en altres va començar més tard. I es va donar no a tot el món, sinó a la vegada, vull dir, sinó que en alguns països abans i amb més intensitat que en altres. Per exemple, el Regne Unit, Alemanya, a bona part de França, a Bèlgica i a part d'Holanda, al nord d'Itàlia, també algunes regions de l'est d'Europa i de Rússia, als Estats Units, al Japó. Espanya realment no es va veure molt afectada per aquesta segona revolució industrial. Potser una mica al País Basc i, sobretot, a Catalunya. Segur que us heu preguntat, segona revolució industrial. Ah, és que va haver-n'hi una de primera? Doncs sí, al món ja havia viscut una primera revolució industrial, que aquí no explicarem gaire per no marejar-vos molt, però que fonamentalment es va donar la segona meitat del segle XVIII al Regne Unit, sobretot a Gran Bretanya, i que es va expandir després a altres territoris d'Europa, per exemple a Bèlgica, Alemanya, França. En aquesta època, doncs, les ciutats es van omplir de fàbriques, de tallers i de magatzems, i la població es va dividir entre la burgesia, que eren els propietaris de les fàbriques, i el proletariat, que eren els treballadors, els obrers, que treballaven a les mines, a les fàbriques, als tallers, als magatzems, etc. Alhora que anava a poquet desapareixent el món feudal anterior propi dels segles XV, XVI, XVII i XVIII. Bé, us he dit que no parlaríem massa de la primera revolució industrial. En tot cas, res, que sapigueu que va tenir uns determinats protagonistes. Per exemple, el transport. Aquesta primera revolució industrial es caracteritza per invents com el ferrocarril, que va inventar l'escocès James Stephenson el 1825, o el vaixell de vapor, que té una història bastant complicada. Va ser un francès, Claude-François Dorotée, el que va inventar el primer vaixell de vapor que va funcionar el 1783, en plena Revolució Francesa. I va ser més tard Robert Fulton, que era britànic, però que va fer els seus invents fonamentalment als Estats Units, qui el 1803 aconsegueix també tenir el primer vaixell de vapor que funciona. A nivell tecnològic, la gran protagonista és la màquina de vapor, una màquina que és capaç de fer moure altres màquines, de fer moure vehicles i fer moure tot el que es posi per davant. Va ser un invent del també escocès James Watt el 1769. I dir-vos que la gran font d'energia d'aquesta primera revolució industrial va ser el carbó, la combustió d'aquest mineral que coneixem com el carbó. Continuem. Va, tornem al tema que ens ocupa, que és la segona revolució industrial. Fixeu-vos que en el títol del tema ho vinculàvem a l'imperialisme. I és perquè els dos conceptes van molt units.
perquè l'expansió imperialista i colonial que explicarem en propers vídeos es dona en el context al mateix moment que la segona revolució industrial. És aquesta època, entre 1870 o alguns anys abans, en algun cas, fins al 1914, que és quan esclata la Primera Guerra Mundial, quan els principals països d'Europa Occidental, i també els Estats Units, i també el Japó, estaven en plena fase de creixement econòmic. I aquest creixement econòmic el van acompanyar amb una etapa d'expansió política i militar. Per dir-ho clar, volien controlar el món, no només econòmicament, sinó també militarment. I us preguntareu, i si no us ho pregunteu, doncs no és igual, us ho pregunto jo. Per què hi va haver ara una segona revolució industrial? Doncs que hi hagués una causa seria molt fàcil. Com ja us podeu imaginar, n'hi van haver unes quantes. Van haver moltes causes. Cal considerar-les totes a la vegada, totes en paral·lel. Una, les més importants, va ser que es va produir una revolució demogràfica. Entre la segona meitat del segle XIX i els primers anys del segle XX es va produir un espectacular augment de la població a Europa i també a altres regions del món. Per què? Doncs perquè es van donar molts avenços i millores en camps com l'alimentació, en els hàbits d'higiene i de salut pública, per exemple, moltes ciutats doncs, tenen aire ara clavegueram i aigua potable, en els transports i les comunicacions, que feia més fàcil, doncs, precisament, portar aliments d'una regió a una altra i que no hi hagués excedents o que no hi hagués dèficit d'aliments, i també amb la medicina. És l'època de les primeres vacunes i dels grans avenços en el camp de la medicina i de la prevenció de malalties. Això va produir, primer, una forta disminució de la mortalitat, sobretot de la infantil. Penseu que les famílies fins a aquesta etapa tenien molts nens i moltes nenes, però que molts morien durant el part o durant el primer any de vida. Ara, la possibilitat de que un nen o una nena que neixi sobrevisqui i arribi a l'edat adulta augmenta molt. En canvi, es manté durant molt de temps una natalitat elevada, és a dir, les famílies tenien molts fills i moltes filles. Per què? Doncs perquè es considerava lo normal, lo natural. Tampoc hi havia masses mitjans profilàctics d'evitar embarassos. I també penseu que un nen o una nena era una font d'ingressos, perquè els nens o les nenes, ja des de molt petits, treballaven i, per tant, eren una ajuda a casa. També això va provocar, evidentment, un augment en l'esperança de vida. Bé, no cal ser molt llest, no? Si la gent mor a menys i neix igual que abans, doncs es produirà un augment de la població. Per tant, un augment del consum, per tant, un augment de la mà d'obra disponible per treballar. Continuem. Una segona causa de la segona revolució industrial va ser la revolució de l'energia. Apareixen noves formes d'energia que fan possible treballar amb més capacitat. Recordeu que la primera revolució industrial, aquella que es va donar al segle XVIII, la font d'energia principal havia estat el carbó. Ara el carbó no desapareix, continua, però apareixen dues noves fonts d'energia que agafaran gran protagonisme, perdoneu, l'electricitat i el petroli. El petroli i, evidentment, els seus derivats. A finals del segle XIX i començaments del XX, les ciutats comencen a tenir llum elèctrica, primer pública, als carrers i a les empreses, i ja una mica més tard, a les cases particulars. Una tercera causa de la segona revolució industrial va ser l'aparició de nous sistemes de transport. Una autèntica revolució dels transports. Aquí us en poso dos dels més importants. Recordeu, també, a la primera revolució industrial, el ferrocarril i el vaixell de vapor. Ara hi ha dos grans invents. El primer, l'automòbil. Sempre s'havia intentat, per part de molts inventors, de fer cotxes sense cavalls, que anessin sols. Hi havia intents des de feia dècades. Per tant, és un invent compartit, perquè es van inventar per trossos o per parts,
perfeccionant tipus de motor o tipus de transmissió a les rodes per part d'inventors de molts països. Carl Benz va patentar el primer automòbil a benzina el 1886 i poc després faria la primera empresa d'automòbils, la Mercedes-Benz, a Alemanya. Però també tenim inventors d'automòbils similars a França, com Renault, Peugeot o Citroën, al Regne Unit, a Itàlia, als Estats Units, etc. Aquí a la part dreta de la vostra pantalla veieu també una fotografia del primer vol a motor de la història, protagonitzada pels germans Wright. Això va ser el 17 de desembre de 1903, a Carolina del Nord, Estats Units. Encara faltaven uns quants anys perquè hi hagués avions que poguessin transportar passatgers, però la carrera ja havia començat i, com sabeu, això va ser molt, molt, molt ràpid. Bé, una altra causa de la revolució industrial va ser la revolució de les comunicacions. Apareixen mitjans de comunicació que per la gent d'aquella època eren increïbles. Hi havia un aparell amb el qual podies escoltar la veu d'una persona que estava a un altre lloc. Això és el telèfon. Per cert, la paraula telèfon vol dir això. Tele vol dir distància i font vol dir so. So a distància. El cinematògraf, és a dir, els primers cinemes, la capacitat de gravar imatges seguides i reproduir-les perquè sembli que estan en moviment o perquè reprodueixen un moviment real. Sabeu, doncs, que els germans Lumière, a França, van crear a finals del segle XIX els primers cinematògrafs on feien doncs, projeccions de pel·lícules que havien gravat ells mateixos i que causaven l'admiració de la gent. Això de que una paret blanca de sobte aparegués gent que es movia, doncs era realment fantàstic. El telègraf, una de les primeres xarxes socials que permetia enviar missatges de text a gran distància i, per tant, accelerar la transmissió d'informació. Penseu que una carta que s'enviés segles abans d'Espanya, per exemple, a Amèrica podia trigar a arribar setmanes, potser més de 2 mesos. Imagineu-vos la resposta. Quan la resposta arribava, potser tu ja estaves en un altre lloc, no? O, per exemple, un altre invent important, la ràdio. Val? Un instrument per divertir-se, per escoltar música, per escoltar notícies, per comunicar-se, que també apareix en aquest moment. Fixeu-vos, doncs, quina proliferació d'invents importantíssims que van canviar la vida de les persones, com us podeu imaginar. Però ben bé, tot això que acabo d'explicar va canviar, com es va traslladar, per dir-ho així, al món de l'economia? Doncs molt, totalment, de forma molt, molt impactant. Per començar, va haver en aquest capítol que anomenem Revolució de les empreses i de la banca, podríem destacar-ne 3 aspectes. Per exemple, una nova organització del treball. Ara l'important era produir més. Recordeu, hi havia més gent a consumir i, per tant, més demanda. Era important produir, però també augmentar la productivitat. És a dir, que menys treballadors poguessin produir més productes. És a dir, fossin més productius. Es inventaven sistemes de treballar que fossin més ràpids, més eficients. Es va inventar el que es va anomenar el treball en cadena, que cada treballador feia una part de la feina de forma accelerada per minimitzar els costos. Aquest sistema de treballar amb un horari, amb una disciplina per evitar que ningú es distingués, va tenir un nom, es va dir el taylorisme. Després també un procés de major concentració empresarial. Les empreses competien entre elles pel mercat, per vendre més. I això vol dir que algunes els anava bé i altres no tant. I és aquella història de que el peix gran es menja el peix petit. Comencen a haver empreses cada cop més grans. Càrtels, trust, holdings i les multinacionals. Tranquils i tranquil·les, que si algú no sap què vol dir totes aquestes paraules, en posteriors vídeos ho explicarem en detall.
Ara, el que cal que sapigueu és que és una època de forta competència entre empreses, de gran competitivitat, i que comença aquest procés que anomenem globalització. Les empreses ja volen un mercat local, volen expandir-se, volen estendre el seu mercat, allò on poden vendre, per tot el país, per tot el continent i, si possible, per tot el món. I un tercer aspecte que vull destacar és l'aspecte de la banca. Els bancs, fins ara, havien estat entitats, sobretot d'estalvi, on la gent guardava els diners i feia, transaccions. Ara els bancs fan una funció financera. Vol dir que amb els diners que la gent hi diposita fan negocis, inverteixen capitals i faciliten el crèdit a les empreses perquè puguin fer negocis a canvi de que els hi tornin amb interessos. Però a vegades també, fins i tot, participant, comprant parts d'empreses i, per tant, participant, com us deia, de part dels beneficis. Bé, això s'està fent molt llarg, per tant, anem acabant, d'acord? Simplement acabar dient que la revolució industrial, aquesta segona revolució industrial, va canviar la forma de viure i de treballar de la gent. Bé, això era una pregunta, jo hi he fet com una afirmació, perquè evidentment la resposta és sí. Val? El món any rere any anava canviant de forma accelerada. La societat era cada cop més urbana, les ciutats creixen. Hi ha gent del camp que se'n va dels pobles i se'n va a viure a les ciutats mitjanes i grans, on hi ha feina en els nous negocis, les noves indústries, en els comerços, en els serveis, etc. És una societat també que es basa en consumir, en comprar tot el que les empreses ofereixen. Per tant, s'ha d'incentivar que la gent compri. Estem començant en aquest món del consumisme, la publicitat, els anuncis i, evidentment, també d'una major explotació dels recursos. Tot s'hi val per fer negocis. No importa gastar minerals, recursos naturals, aigua. L'important és el negoci, produir molt, vendre molt. Un altre factor que va canviar la forma de viure i de treballar va ser que s'accentua la desigualtat social, l'explotació laboral i el treball infantil, com veieu en aquesta terrible foto. Les empreses no tenien una legislació que protegís l'horari de treball, els descansos, la seguretat, el treball de nens i nenes, i per tant, la desigualtat era molt evident, l'explotació era freqüent i podíem veure nens de 7, 8, 9 anys treballant en feines força perilloses. I, evidentment, és l'època de la burgesia. La gent que ha tingut sort, que ha pogut fer fortuna, que ha pogut tenir empreses que han funcionat, es constitueixen en la nova classe poderosa. Els anomenem la burgesia, els burgesos. Des de petits burgesos que tenen un petit taller o una botiga o una empresa familiar amb uns quants treballadors, a la gran burgesia propietària de bancs o de multinacionals o d'empreses que tenien centenars de treballadors. Són una classe que pensa que el principal és el negoci, el principal és acaparar diners i estendre el seu poder econòmic sense límit o amb els mínims límits possibles. No volen que l'Estat posi lleis que puguin, regular els seus negocis. Aquesta ideologia es diu el liberalisme. Però això també en parlarem a un altre vídeo. Per tant, si us sembla, crec que hi ha de prou i com que avui, jo vull que sobrevisqueu aquest vídeo i que us quedi encara ànim de veure'n més, aquí ens acomiadem, d'acord? Doncs vinga, ens veiem aviat. Adeu!